Gràcies. Comencem. Aquest any el zàping aquest de la Mercè està dedicat a... Barcelona! I la ciutat convidada a Estocolm! Benvinguts, welcome to Barcelona! Totes les il·lustracions que hi veureu estan fetes per 6 dels millors artistes d'Estocolm i de Barcelona. Tot molt modern. Tot molt maco. Tot molt Barcelona. Preparats? Preparades? Comencem! Com en la vida, tots els homes, siguin d'on siguin, comprenen el llenguatge de tot el cos. Estem a la Mercè. Sofia. La ciutat convidada és Estocolm. Sofia. La màgia del bou, que no hi neva ni plou. Estocolm Cultural Festival. Sofia. Sofia. I estigues contenta. Ei! Hola! Soc jo, en Jaume. Sí, l'edifici de l'Ajuntament. Esteu al·lucinant de veure'm, oi? Doncs per al·lucinant el somni que acabo de tenir. Sí, què passa? Els edificis també somiem. Mireu, com a bon català parlaré clar. Jo amb qui somio de veritat és amb un edifici d'Estocolm. Es diu Sofia. Una sueca, com la dels 70. Mamma mia, l'ararirora, xinxon. Com deuen ser a Estocolm? Devem ser iguals o diferents? Els suecs deuen ser tan guapos com semblen? Perquè Barcelona és plena de guapos i guapes, oi? Estocolm és quasi el doble de gran que Barcelona, però hi viu menys gent que aquí. Tenen molt d'espai. Escolteu com sona Estocolm. Escolteu, escolteu. I així sona la nostra ciutat, sempre plena de vida. Sí, semblem diferents dels estocolmesos, sí. Però els extrems es toquen, de manera que estic pensant d'anar a Estocolm a tocar la Sofia. Ai, vull dir, perdó, a buscar la Sofia. Ai, de moment ens hem whatsappejat. La Sofia és tota una princesa, la seu del Ministeri d'Afers Estrangers suec. Net de 1794. Està acostumada a rebre presidents,
Reis, caps d'estat, i jo hauré vosaltres, que sou els reis i les reines de la ciutat. Es veu que a Estocolm són molt puntuals, més encara que nosaltres. I els agrada fer cues, en fan fins i tot els semàfors. Tot i que arribin 3 minuts tard, que allà és arribar molt tard. Ho veieu? No passen cotxes i tot i així no creuen. Molt bé, molt bé, molt bé. Hospes, nosaltres som un poble molt inquiet i espremem cada segon del dia. Aquí no ens agrada perdre el temps. Tinc moltes ganes que la Sofia conegui Barcelona. Ens assemblem molt arquitectònicament, però creieu que ens assemblem als estocolmesos? Se m'acut un experiment. L'autèntic caràcter surt en situacions extremes. Vegem què passa si aturem un ascensor a Barcelona i un altre a Estocolm. Som patidors de mena. I a Estocolm ni s'imputa. Minut 5. Passat l'ensurt, ens fem íntims. A Estocolm, la processó va per dins. I quan torna a funcionar, aquí anem a celebrar que hem sobreviscut a una tragèdia. Ens trobarem quedant per fer una costellada i celebrar-ho. I allà continuen amb la seva vida com si res. La Sofia ja sap que quan tens un amic de Barcelona, el tens per tota la vida. Espero que no es faci la sueca. Sabeu que allà, quan es volen escaquejar, no diuen fer-se el suec. Ells diuen mañana, mañana, en castellà. Per què deu ser? Què carai? Ja m'he decidit. Sí, me'n vaig a Estocolm a buscar la Sofia. Vinga, que és tard i molt plora. Adéu, Andreu. Dins del raig de sol 183 partícules de pols fan l'amor. El famós mar Bàltic. Deu estar tan fred com diuen? Me la jugo. 1, 2 i 3. Mare! Que freda que està!
descobrir el català. Soc la Sofia, una amiga d'Estocolm. Estic buscant en Jaumet. Que l'heu vist? Què? No ho sento? Sí! Sí? Oh! Doncs l'esperaré aquí. Ei, digueu-me què he de fer quan vegi en Jaumet. Donar-li la mà per fer a Estocolm o fer-li 2 petons com feu a Barcelona? És que pot ser un embolic, no? Mireu, un exemple. Una noia sueca ha quedat amb un noi català. Arriba un pèl tard. Ell li vol fer un petó. Salta davant. De manera que ella li fa la cobra. Millor donar-se la mà, sí. O deixem-nos de punyetes i anar al gra amb un petonàs. Ui, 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 em plantarà un petó d'aquells de cine que fan uns... No sé. Tampoc no sé de què podem parlar quan arribi. Del temps. El temps marca el caràcter. Aquí teniu llum tot l'any. El sol us dona empenta i energia. A Estocolm passem molts mesos freds i foscos. Per això, a final de juny celebrem el Midsommar, la gran festa de l'arribada de la llum. Els anys i els rens del Pare Noel fan vacances. Arriba l'estiu. És moment d'anar al camp a celebrar-ho. Fent cercles, però no és una sardana, no. El Midsommar és la nostra versió sense foc del vostre Sant Joan. La festa dels barris que s'engalana. Nit de fogueres, de riures i d'amors d'estiu. Les vostres rebelles? Cansada de voltar el món? El que m'agrada de vosaltres és que porteu la música a la sang. Nosaltres també fem molta música a Estocolm. Som els reis d'Eurovisió. Esclar, hi fa un fred que pela i ens tanquem a casa a compondre hits mundials. Aquí teniu els típics compositors suecs. Ara veureu com neix un hit capaç de desglaçar la neu. Al sentir-la, ni els nòrdics podem evitar ballar-la.
Ei, m'ajudeu a posar-me guapa per la meva cita amb en Jaumet? A Barcelona i Estocolm el disseny és molt important i són presumits de mena, de manera que he portat tot de modelets diferents. Mira. Us agrada? I aquest? Entra poc i massa. El següent. Oh, que bonic. Què? El conquisto o no? Ja estic llesta per anar de festa. Well, the purpose of a party is to have fun together. Estocolm de festa comença amb calma. A casa, amb pocs amics, al voltant d'una taula... Tot molt formalet. Però a mesura que les hores passen, salut i força al canut. O com diem allà, escalf. I llavors ens surt al nostre costat més mediterrani. Aquí, a Barcelona, aneu sempre de boli. Tot el dia amb el seny. Ara, quan arriba el cap de setmana, mare meva, quina rauxa! Dóna-li gas! Oi, que vaig una mica... Sabeu què? Enviaré un WhatsApp a en Jaumet. Jaumet, on pares? He vingut a Barcelona a buscar-te. Què? Ens hem creuat. Jo sóc a Estocolm. Doncs ja estàs tornant. Vine, que em mullen les totxanes. No et moguis, vinc. Ja sóc aquí. Sempre havia volgut dir aquesta frase. Ai, Jaumet, porto tot el dia esperant-te. Sofia. Ai, Jaumet. Sofia. Jaumet. Ballem? Sí. Quines columnes tan ben posades. Ai, quines portes més grans. I quins vidres més nets. Quin paret més dura. Que bé. Però que bé. Però que bé. Que bé què? Però que bé que estàs, nena. Sofia, et vols casar amb mi? Sí, però mañana. Deus voler dir demà, no?